La primera pantalla que ens surt quan entrem és la pàgina de perfil. En aquest espai es recull les dades personals de l'alumne i a l'esquerra tenim la imatge de perfil. Als meus cursos hi trobaràs el curs o cursos en els quals t'has inscrit. Per accedir-hi, fes un clic al curs en qüestió. La pàgina que es mostra a continuació és la pàgina d'inici del curs. Aquí és on l'alumne pot seguir l'activitat de l'aula. El docent introduirà paulativament els continguts que estaran ordenats per data de publicació i agrupats per unitat didàctica. Els continguts poden ser de 5 tipus: debats, qüestionaris, material docent, esdeveniments i recursos. A sobre de l'activitat de l'aula hi trobem un espai amb els últims comentaris fets pels alumnes i el professor. Una cosa que ens pot interessar veure quan accedim per primer cop a un curs és el programa lectiu. Aquest el trobem a la barra d'accessos directes que està situada a la part dreta de la pantalla. En aquesta barra podem accedir a continguts i visualitzar informació d'interès. Per exemple, hi podem veure la barra de progrés que ens mostra la nostra evolució. També podem veure els perfils dels nostres companys i del professor. Si ho desitges, pots contactar amb el docent enviant-li un missatge. Per accedir al programa, fes clic a Programa a sota del codi curs. Aquí trobaràs tota la informació referent a com s'estructura el curs. Els temaris que el composen estan enllaçats amb els continguts de la unitat corresponent.